L'any 1700, dos homes es disputaven la corona espanyola, l'arxiduc Carles d'Àustria i Felip de Borbó, duc d'Anjou. S'inicià una guerra que esdevenia inevitable, la Guerra de Successió. Els catalans, ferits per la política absolutista del Borbó, recentment proclamat rei, no va trigar a sumar-se a la causa de l'arxiduc i entre estendards i trems de fusell es podien sentir milers de crits que s'alçaven com un de sol. Visca l'arxiduc Carles! Finalment, després de crues batalles on es besà la sang i les esperances de molts catalans, Catalunya, l'únic territori que resistia a la península, va ser traïda i abandonada a la violència del Borbó. L'estat català va deixar d'existir. Va ser llavors quan les tropes entraren a la vila de Parets i plenes de rancúnia i amb afany de venjança cremaren camps i cases, però abans de marxar destruïren el que la gent més estimava, l'església de Sant Esteve i l'arxiu on es guardava la memòria històrica de tot un poble. És per això que temps després els paretans decidiren reconstruir-la i donar les gràcies per haver-ne sortit finalment ben parats.
dos? Sí, aquests són crema per dos. El mossèn diu que ha llogat. Que ha llogat? A no sé quina ciutat, un traçut mestre de cases que refaixi els festes braces a l'església parroquial. Doncs hi ha feina, Déu m'aval. A cada un el que sap fer. I tant. Si és un mestre, ho farà bé. Segur. Diu que arribarà demà. Demà? Si ens poguéssim refrescar! Déu us doni un bon matí. Em sabríeu dir el camí de la vila de Parets? Oh, i tant. Qualsevol d'aquests. És aquí. Ben a la vora. I serem un quart d'hora. Què hi busqueu al mossèn? Francament, ja us ho diré. M'espera el senyor rector. I què el busqueu per devoció? Doncs també, si fa no fa, perquè vinc a treballar. Doncs, sou potser el mestre de cases? Sí! El coordena acabar rases i aixecar parets i voltes perquè al·leluyes i absoltes tinguin el millor palau. Se us veu prou que sou de pau. Amo, el senyor rector us espera. Agafeu, doncs, la drecera. Moltes gràcies, veïnetes. Per molts anys la pugeu! Dreta! L'església de Sant Esteve va aixecar-se sense treva. El nou mestre va per feina i no plany ni temps ni eina. De debò que estem de sort. Sembla que hem trobat el nord. Aquest home ens l'ha enviat Déu mateix per caritat. Si després de tants desastres ja ens calien millors sastres. Tant que ell ens és veí, el món sembla lluny. És que és dolç com una vesca. Si només portés la fresca!
senyor, m'heu espantat. Em sap greu, com he gosat. Qui sou vos? No em sou estrany. Un company amb bon afany, un que aixeca murs al cel amb la força de l'anel. El mestre de Cases Nou? El que pedra en pedra mou. Quin ofici afortunat. I també molt esforçat. Vos, en canvi, sou tan fina. Com us diuen, doncs, fadrina? Elisenda em diu tothom. Sou bonica, com el nom. Doncs a mi em diuen Marcel. Un bon nom per pujar al cel les parets de Sant Esteve. I també la vida teva, si volguessis venir amb mi. No vulgueu torçar el camí, que m'esperen a Can Serra. Ni que sigui una altra terra, jo t'hi vull acompanyar. Doncs ja et pots ben afanyar, que m'hi esperen de fa estona. Si és amb tu, tant se me'n dona. M'ha agradat tant la ballada. Sí, Doncs au, ves, a mi no m'ha acabat de fer Bona nit tingueu, senyor. Bona nit, que Déu nos do. Què podria parlar amb vos? Us escolto, Dolarós. De primer em vull presentar per poder-vos dar la mà. Soc l'enviat de Cervenet, gran senyor del millor indret on els gossos i les llises es lliguen amb llonganisses. Porta uns dies de viatge carregat amb l'equipatge i quan duia molta estona pel camí de Barcelona el capvespre m'ha aturat. Sabeu per casualitat d'un hostal on fer i nit? Sí, tingueu-vos per servir. Jo mateix us hi duré, us faré tractar molt bé. Sou amable, bon amic. Amb el pobre o amb el ric no sabria si res més. Caminem 4 carrers i serem allà on voleu. Mentrestant, si em permeteu, us voldria fer saber el neguit que em pren l'alè. Ei, un neguit es fa patir? Au, parlem, ja podeu dir. Tot orelles per sentir-vos. I ja friso per servir-vos. De bon grat us ho diré, que parlar-ne em farà bé. Vaig venir a aquest poblet amb l'encàrrec fet i dret d'aixecar de nou de terra el seu temple, que amb la guerra va quedar en un munt de runa, tot de mida d'una engruna. A la guerra ja se sap. Cau la cua o cau el cap. Jo ja he fet un bon treball i ja hi soc al capdavall.
Però em falta, imagineu, una pedra, un sol carreu per tancar el cim de la volta. Ja veieu si és poca solta. Una pedra i ja estaria. I això sol us angonia? No hi ha pedres per aquí? Bon amic, esclar que sí, però em cal per coronar una pedra singular, grossa i forta, i ben tallada. Jo ja he fet tota la contrada i no hi ha ni una pedrera que en tingui una de primera. I el contracte diu ben clar que aquest mes l'haig d'acabar. Una pega ben menuda. Jo us podria ser d'ajuda. Vos mateix m'ajudaríeu? Ah, quin àngel no seríeu! Tinc molt bones relacions en aquest i en altres mons. Quedarien deut amb vos. Ai, se fora deshonrós. Valdrà més que hi posen preu. Ben segur, el que vos digueu. La vostra ànima. Us va bé? Meva ànima? És un preu bastant estrany, però em treu d'un bon afany. Doncs entrem aquí a l'hostal i signem així, tal qual. Un contracte net i franc. Sí, però signat amb sang. Signarem com vos vulgueu. Si em serviu, aquest carreu. Us agrada fer negocis? Som un bon parell de socis. Si compliu correctament, quan seria el pagament? Abans que el gall canti al dia, vostra ànima ha de ser mia. I si a l'hora de cobrar no em poguéssiu carregar. Ai, bromista, no em feu riure. Si això passa, sereu lliure. No s'acaba la calor? Ja em diràs que amb el senyor de les flames a l'infern, aquest temps se'ns farà etern. I quan no és en Llucifer el que du la calda bé, és en Vitro, un secretari que ens ve encendre l'escenari. Ai, qui pogués viure al pol. Ja pots ben dir. Ni sol ni dol. Ser altre sota el cel. Tinc per vos aquest paper. Qui us envia de carter? El meu amo natural. I qui és, senyor de nau? El baró de Cervenet, gran senyor del millor indret. Així doncs, és complidor. Com li escau a un gran senyor. Doncs porteu, vejam què diu. Aquí teniu, sou servit.
No és cap proposta. Doncs així us dic a reveure. Sí, sí, compliu el vostre deure. Però aquestes lletres ballen i ara totes s'encavallen. Les que anaven al darrere, al davant van en renglera i m'escriuen un nom nou que m'espanta i em remou. Cervenet, el baró de les tenebres. I no és obra de les febres que amb el preu que em va posar l'hauria hagut de guissar. He pactat amb el diable, el compare menys fiable. Oh, Déu meu, que sóc babau, qui em retornarà la pau? Abans que el gall canti el dia, vostra ànima ha de ser mia. Quina pau t'han de tornar? T'han vingut a destorbar. Elisenda, has de saber que vaig vendre'm el bolet per poder acabar la feina sense haver de trencar una eina quan vingués a fer el contracte. I amb qui has fet aquest mal pacte? Doncs semblava un home amable, però es veu que era el diable. Doncs ho tens ben malament, perquè aquest no és gens clement. Si et vol l'ànima a l'infern, t'hi durà d'estiu o hivern. El que ell diu que pensa fer, sempre ho du al cap del carrer. No hi devem poder fer res. Trobarem un contrapès. Una història ben galdosa. I una tarda xafogosa. Fa suar veure'ls patir per un malapès així. Fa suar veure'ls portar aquell roc de mal tirat. Tant soroll i tant patir no en deixaran pas dormir. Sabeu què dirà aquesta dansa? Què? Que deixem tota esperança. I jo, que tinc tanta set? Estarem un gat ben fred. Aquesta nit és a l'infern!
foc! Cremareu en l'infern! Ara sí! Ara sí! La bèstia!
mestre de cases? Força menys que el rei d'espases. Alegreu aquesta cara, que el que us porto, bon compare, us farà quedar més bé que el que mai poguéssiu fer. I el pedrot, pel meu carreu. No n'heu vist mai cap d'igual en palau o en catedral. Comproveu si ja he complert. Com negar-ho si és tan cert? És la pedra més bonica que hagi vist i la més rica. Heu complert com un senyor i jo sóc un bon deutor. Deixeu-me ara treballar i passeu demà a cobrar. Com que sou bon pagador i jo millor cobrador, no us puc pas fiar ni un dia. Em sap greu, però qui fia té el negoci condemnat. Cal cobrar sempre. Però llavors, qui tallarà la pedra per coronar aquest temple encarregat per la gent del veïnat? No m'haureu deixat complir amb els tractes que vam dir. Aquells tractes no eren res. El meu pacte és més de pes. O veniu amb mi de grat, o vindreu al rosegat. La vostra ànima de camí cap a l'infern. Com s'escalfa aquesta història! És ben digna de memòria la calor que ens aclara. I no s'ha acabat encara. Que la noia, pel que es veu, no està conforme amb el preu. Oi! Jo? Jo ja tinc curiositat per saber-ne el resultat. I jo també. I tant.
aquests tallers? Noies, va, us convido a fer un grupet. Sí! Que s'apague aquesta set! Bon capvespre, bon baró. No podria ser millor. Fa una brisa ben suau i se sent cantar el gripau. Un altre cop vos, vella donzella? Una sóc que es meravella del poder que vos teniu, que us fa l'amo del que es viu, sota la capa del sol, i us enlaire a vos tot sol. Voleu dir que n'hi ha per tant? No conec ningú tan gran. Per això us vull festejar amb un ball molt popular que dansem en aquest poble quan rebem algú molt noble. Com m'afagaleu, bufona? Hi estaré, doncs, una estona. Però haig d'anar-me'n de seguida, que tinc feina amb una vida. Ai, un senyor tan poderós, treballant tan delerós. El poder és molt delicat i cal dur-lo ben fermat. Una estona, doncs, només, i fareu el fet després. Qui reposarà una noia un regal de tanta joia? Endavant, doncs, amb la dansa i doneu-me delectança. Quina bèstia més grollera, i ballant de tal manera. A callar el quiquiriquí, no hi ha cap cuiner per aquí.
cas, vella xicota. Reprengueu la dolça nota. No, baró de Cervenet. Què voleu dir? No hi ha dret. Vull dir que heu perdut el joc, Què dieu? A poc a poc. Què és aquesta traïdoria? que ja som a un altre dia. I ara no podeu cobrar el mal preu que vau posar. El contracte del carreu. Heu perdut. Oi que ho veieu? En Marcel ha quedat lliure. Ara sí que podem riure. Sou traïdora, donzelleta, i semblàveu tan fineta. És la força de l'amor que ens fa forts contra el terror. Doncs me'n torno al meu indret, al racó de Cervenet, si no em puc endur el trofeu que em mereixo pel carreu. Però un dia em cobraré un engany tan potiner. Si fóssiu home de pau, us diria adéu-siau. Habitants del fons del foc, torno a casa, feu-me lloc. A reveure. Fins un altre. Quina festa. Per l'amor ens hem salvat. L'amor teu m'ha alliberat. I mirant-hi fredament no en sortim pas malament. Una pedra del diable ens ha fet la vida amable. Fins i tot aquest amor ens apaga la calor. Però a la vila de Parets no hi volem més cervenets. Paret d'aquest padró. Que mai més torni a sortir. El diable per allí. Record és una gerra que amb el temps tota s'esguerra. Doncs guardem aquesta història al vell fons de la memòria. Ni en aquesta, ni en cap terra, porta bon consell la guerra. Ni en aquesta, ni en cap terra, porta bon consell la guerra.